Pues mireu, ell és Òscar. I ell és Anna. I fa uns anys vam tindre el gust de ser els protagonistes d'un obra de teatre de les més famoses que han hagut d'existir.
no lo sé si por una. Per favor, producció, per a mi, per a la falla de Josep Pau, sé que si no s'acaba la veu, per a la I el guanyador és... I la guanyadora, a millor actriu principal infantil, és la xiqueta... Què s'hi ha de dir? Com no t'hi conoceré, que s'hi ha de dir. Maria Ruiz. Thank you.
son El Mercato,
I és com a segona de res. I el premi, que s'ha d'aplaudir-ho, que cal que pot ser arriba. O quan dius o quan dius que jo no fa més que no sé que ja. I el guanyador és José Antonio. De saber quiénes son las máximas jugadoras de la 27 edición del Teatro Valencià del Centro de Cartagena. Comenzaré la clasificación de la séptima primera, siendo las tres primeras clasificadas del Centro de Cartagena. Y la séptima, y yo lo veo, del concurso de teatro es No se me va a la cara.
La segona. Millor de la segona. El que fa que... La segona va millor de la segona. El concurs de teatre de les Falles del Cirà és per a la falla... És per a la falla... Barriana Sagrada Família. Alguna falla se podría plantear incluso de la política.